Ara el que explicarem serà la pantalla de consulta d'espontània d'infermeria. És la, la pantalla que hauríem d'obrir quan l'infermeria fa triatge. L'icona és aquest d'aquí. Cliquem i el que se'ns obre és un multiregistre de les diferents visites que el pacient ha vingut a través de les consultes espontànie. Eh? Si nosaltres ens posem a sobre de qualsevol, per exemple, aquest de molèsties urinàries, doncs jo puc veure què és el que es va registrar aquell dia. L'exploració i el diagnòstic i tot. També, a baix, és on crearem una nova visita. Clicant, veig que a la part superior em surt la data d'avui. Després, a sota, hi ha el motiu de la consulta. Abans de clicar el motiu de, de la consulta, haig d'assegurar-me pues, o haig de, de posar si estic davant d'un pacient adult o de pediatria. En aquest cas estem amb un adult i el motiu de consulta és per diarrees. En, en el moment que clico diarrees vòmits, en el cantó se m'obre el protocol. Vale? Aquest protocol és bàsicament d'ajuda per a enfermeria en on, ens, explica, ens explica el motiu de la consulta, aquí també ens explica quina anamnesi tindríem que recollir, quines variables, ai, quines constants hauríem de prendre, quins són els criteris d'exclusió per al motiu de consulta i en el cas que no hi hagi cap criteri d'exclusió, quin tractament eh, hauríem de proporcionar-li o explicar-li en aquell pacient. Després a sota trobem l'anàmnesis i exploració. Si aquí hi ha dues pestanyetes, que si cliquem aquesta, doncs ens permet introduir, introduir les variables exploratòries. Que, clicant en el full blanc, pues doncs en aquest cas podríem introduir la freqüència cardíaca i la tensió arterial. Vale? I la temperatura. Imagineu-vos que aquest pacient té una temperatura de 38. I guardo. Vale? Aquí pues, aniríem introduint les diferents anàmnesis i exploració. Si clico en aquesta pestanya d'exploració, em surten si aquest pacient té alguna al·lèrgia vale? i a sota si hi ha algun criteri d'exclusió. En aquest cas, davant dels diarrees i vòmits, pues, em surten quins criteris d'exclusió hauria de tenir en compte per derivar aquest pacient a medicina. Com que el pacient hem detectat que estava a 38 de febre, doncs és un criteri d'exclusió. Llavors jo clicaria aquí i això se'm passa automàticament. I ja se m'obre dient que aquest pacient ha de ser valorat per un altre professional i especifico per aquí, doncs per al metge de família. I aquí acabaria la intervenció en el cas de que jo no pogués eh, resoldre aquest problema eh, de forma autònoma surto i importo la nota al seguiment. Què passa? Que si jo no clico aquí, no se'm passa el curs clínic del pacient. Llavors, és molt important que cliqueu. Surto, explicarem quan a, a, a és capaç de resoldre per si sola la visita. Entrem dintre de la pantalla, com hem fet abans, cliquem Nova, bueno, aquest cas ens avisa que ja n'hi ha una d'oberta, que és la que hem fet anteriorment, vol crear una altra, acceptem, val? i posem el mateix que abans. Motiu de la consulta. Pues en aquest cas té una cremada. Molt bé. Explicaríem pues, cremada segon grau en canell esquerra i les altres dades que tu vulguessis especificar. Com hem dit abans, en el moment que posem un motiu de consulta, se'ns obre el protocol, que és d'ajuda. ¿vale? En aquest cas, una cremada que no té cap complicació. Llavors, el que faríem seria clic aquí. ¿vale? En aquí, com que no té cap motiu d'exclusió, de, doncs no hem de clicar res. I el que faríem ara és abordatge propi, dir que la resolució d'aquesta consulta l'abordem nosaltres soles. Cliquem aquí, ¿vale? I en aquí podem posar un diagnòstic, eh? que el programa ja ens dona la possibilitat de triar on s’ofereix ofereix diverses opcions, o si no, pues, en el cas de que, de que el diagnòstic ja, ja fos actiu en aquest pacient, també el podríem agafar dels seus, eh? dels que té actius. Llavors, en aquest cas no té, no té actiu i obrim un diagnòstic d'infermeria de, de deteriorament de la integritat cutània. El passem, i llavors, si cliquem aquí al cantó, doncs podríem dir eh, registrar doncs les intervencions que hem fet, igual que hem fet abans amb la pantalla d'intervencions que hem explicat. Doncs exactament igual, aquí et donen les més habituals ¿vale? i aquí a la part de dalt doncs podríem fer la consulta de qualsevol eh, NIC que, que ens interessés més. En aquest cas, doncs posem que el que li hem fet és una cura, no? pues lo mateix, acceptar, vale? I en aquí pues també podríem dir que li hem fet educació sanitària sobre com ha de curar-se a casa si és que no cal venir a la, a la consulta d'infermeria, pues el mateix, ficaríem el comentari de l'educació que fem i acceptar, vale? Llavors sortim perquè ja hem acabat la visita i sempre importar la nota al seguiment perquè aquesta nota es vegi el curs clínic. Si no importem, no es veurà i sortim i ja queda registrada aquí conforme hem fet la visita.